anys i he vist Calinyola. Aquest cap de setmana m'he llegit un llibre que es diu Xarop de banyet de Micor. L'autora és la Montse Mimull i de dibuixos de Cristina Sarda. Aquest llibre tracta de Tomàs, que és un follet, que és el més petit de la família i no li deixen fer feina ni al seu pare, ni a la seva mare, ni als seus germans. Aquest llibre m'ha agradat molt, us el recomano. Adéu, és l'hora de llegir llibres! Adéu! Que sabies que la formiga fa 100 anys? Anem a celebrar!